menjant super heavy, no cal si estem menjant super heavy. Bueno, això ho deixem aquí, que s'escalfi. Anem per fer una amanideta. Mireu, agafarem i tallarem. Aquí hi ha 3 cogollos, més o menys aquí menjarem, ens l'haurem de repartir, només hi ha això. Farem juliana aquests cogollos i el barrejarem amb escarola. Teníem unes favetes que ens van sobrar de l'altre dia, que les tenim aquí, que les escaldarem. Primer acabem de tallar això, juliana, i després tenim la vinagreta de l'altre dia, aquella vinagreta que vam fer amb mostassa antiga, una mica de vinagre, i vam tirar una mica de soja, i vam tirar una mica de vinagre de jerez, i vam tirar oli d'oliva, una mica de sal i una mica de pebre. I ho aprofitarem tot, és a dir, aquí es tracta que a la casa no podem llançar coses ni poden anar sobrant aquí residus. Jo me les tinc amb la meva dona, perquè, clar, li dic, escolta'm, no compris tant, perquè se'ns faran malbé les coses, no anem bé. Veieu? Aquí ja ho tenim aquí. Agafarem un pot de vidre, posarem l'escarola i el cabdell aquí dins, escaldarem les faves, mireu, aigua bullint, bé de sal, i només les escaldarem les faves, res, zero. I seran el temps de presentar-li l'aigua i treure-les, just que tornin a arrencar el bull i fora. Mentrestant, què farem? Això ho traiem fora i amanillem. També podem posar una mica de juliana de poma, no gaire, una mica. Tallem, això també ho podem fer amb una màquina de fiambres, tallem la poma a làmines. Això és molt senzill, no massa, una mica de poma, no m'agrada en quantitat, però una mica sí. Ara el que hem de fer és posar-la bé, ben posadeta, perquè sigui més fàcil tallar-la, veus? Fas pilotets, fem pilotets, que la podem posar aquí, i fas una juliana de poma, que tindrem aquesta acidesa, és poma àcida, poma Gran Smith, veus, així, no fina del tot, perquè si està fina del tot això se'ns trenca i no té aquest crunch, és a dir, és ideal que tingui aquest crunch, I veureu que aquest ànec confitat, que també el venen, és molt baratet, l'ànec confitat, els bracets són baratíssims, és una cosa ideal per poder menjar cada dia. Ara es posem la poma aquí i tindrem una manilleta que cantaran els àngels. Mireu, aquestes faves fora, només les refredo amb una mica d'aigua de l'aixeta, i fora. Anem per amanir-ho. La vinagreta que us he dit, una mica de soja. El vinagre aquest és de merlot, del Bargalló. Pensava que hi havíem tirat jerez, no. Era aquella vinagreta que teníem en vinagreta antiga, Una mica més d'oli d'oliva verge. Sal, que no hi falti. I les favetes. Això només ens caldrà remenar-ho, cullera i forquilla, i això directament a la taula. Aquesta amanideta necessitem alguna cosa per contrarrestar una mica el greix de tot plegat, directe a la taula. Un plat senzill per fer un dia de cada dia. Posem les cuixes i els bracets. I això ho podem escurar, tallar juliana al cor i això desossar-ho. Fem això, aquesta carn, com si fos una relleta i també la podrem posar dins a l'amanida. Cuina de tot l'ànec. Em sembla que hem acabat d'ànec, ja no us fotré el rotllo amb l'ànec fins d'aquí uns dies. Va, cuineu molt. Disfruteu de la cuina. El tallarem i ja està. Ei, hola! Hola, què tal? Què, ja estem en directe o no, Matis? Ja hi som, ja fa una miqueta. Ja són les dues? Sí, les 2:06. Mira, estàvem acabant de gravar una pel·lícula de l'oeste, Estàvem acabant de gravar el que us penjaré d'aquí una estona, que és una recepta de l'ànec. Veieu que aquesta setmana hem fet tot un ànec, la gent de Collverd ens van enviar un ànec i un foie gras i vam fer un monogràfic de l'ànec. Hem fet els greixons, hem fet el confitat. Això podríem fer
una rillet. Això podríem fer amb una mica de suc de carn bona, podríem fer, què sé jo, podríem fer uns canelons, podríem fer uns raviolis, podríem fer una pasta, podríem fer el que volguéssiu, vale? Però bueno, avui ens ho menjarem d'amanideta, ja ho tindrem, vale? Va, anem de cara avui, ostres, m'heu agafat amb els pixats al ventre avui, ja ho veieu, No estava a punt, encara jo. Vale, som-hi. Vale, això ho deixarem, això aquí hem tirat poca sal, després l'acabarem d'amanir just al moment de menjar, tindrem un plat fantàstic. Avui, a veure si us el penjo aquest, Vale? Què més? Va, anem de cara. Mati, què faríem avui? Anem per lo d'ara, no? Sí, anem per lo d'ara, aviam. Hem quedat que faríem... Farem. Mira, hem fet sardines escabetxades aquest dematí. Mira quina cassola tan maca de sardines. Les sardines escabetxades són bones al cap d'un dia, de 2, de 3 o al cap d'una setmana. Valent? Ho hem fet per la Fundació d'Esclerosi Múltiple, per tota la gent, que hem de menjar molta sardina, molt peix blau, molt albocat, molt ou. Això ou, i en aquesta casa ja se'n mengen. Us faré avui, va, què farem? Anem de cara. Mira, ja arriben. Us detindran, avui han pogut sortir, han anat aquí fora. Mira, ginesta, un ram de ginesta del bosc. Ara la Morena farà un ram de ginesta. Tens tu, les tisores? Sí, bueno. Va, fes el ram de ginesta. Com tenim el foc? Bé. Ens pots portar a la brasa sense cremar-te, té? La griella. Ho tenim a punt o no, va, la brasa? Sí. La griella, vale. Farem aquesta escòrpora. Aquesta escòrpora què farem? Va, anem a preparar l'escòrpora per fer la brasa, que és com la fem al pur. Aquesta escòrpora l'hem netejada de dins, era una escòrpora fantàstica, que podeu fer el mateix amb un turbó, podeu fer el mateix amb un llenguado, amb el que vulgueu. Això, el cano, si no coneixeu, els que no coneixeu el cano, a Guetària hi heu d'anar, perquè et menges un turbó, tot el que vulguis. A l'Eudal no li agrada gaire, l'Eudal agafaria el cotxe cada dia per anar-hi. Vaig quedar cagat. Vas quedar cagat, és a dir, va quedar al·lucinau. Veus, aquestes grielles són d'ell. Veus, aquestes grielles ens les va donar ell. Tirem una mica d'oli, Matis, o no? Una miqueta. Una miqueta d'oli, vale. Una miqueta d'oli. Una miqueta d'oli. Va, del bo, no fotem, Només hem de tenir de bo d'oli, mira. La griella ja la teníem a punt. Aquestes grielles són unes bessogueres que n'hi ha al País Basc. Quan tu vas a Guetària, en venen a totes les ferreteries, o unes quantes ferreteries, si les trobeu. Però en trobareu de bessogueres d'aquestes. I aquí pots fer el turbó, el llenguado. Veniu cap allà que us el posem. Veniu. Aviam. Feia un dia de l'hòstia i ara farem el foc aquí al costat. Em poses la griella a sobre, Eudal, sisplau? Posarem el foc al costat, aquí. I quedarà... Avui anem amb tard, Eudal, no sé què ha passat avui, Posem el que no hi ha flama aquí al costadet i el deixarem aquí, posa'l aquí, de través, Eudal. No, al revés, que no li dono volta. Perfecte. No ha d'anar amb superfoc, això ha d'anar fent. Farem així, no? Què et sembla? Anem bé, el Matías, que és el que domina, Matías? Sí, anem bé. Aquí o així? Sí, va bé. Tampoc pot córrer molt. No corre molt, No, perfecte. Ho portem aquí. Ho tindrem de nassos, vale? Deixem aquí. I qui ho controlarà? Petit? Gil, controles això? El Gil serà l'encarregat. Gil, vine cap aquí. Serà l'encarregat del peix, va. Quan veguis que es comença a canviar de color, o sigui, si n'has ganes, va, vine cap aquí. Som-hi. Aquí tothom fa el que vol, no m'entenc. Tothom fa el que vol, ja ho veieu aquí, Graves tu dalt un moment, que el Matías m'ajudi amb la Juliana. Yes. Aquí tenim el fetge. A veure. Diuen si li faràs una bilbaïna, no. Com? No, farem una bilbaïna, farem un aigua de Lourdes, però ho torno a dir aquí. L'Aitor del Cano no ens vol donar la recepta a ningú, ni a mi no me l'ha donat. Déu que el va parir. Mira que jo n'hi he donat moltes, Muy mal, Aitor? Vale. Som-hi.
Això és el greix que ha sobrat del confit d'ànec, que el deixarem refredar i l'aprofitarem per fer com si fos greix de porc, que el podem fer per guisar, és superbo, superbo. Vale. Per fer aquests escamarlantets, mireu quina joia d'escamarlants. Mireu, dalt. Aquest filtre li posarem. Matías, per fer una mica d'aigua de Lourdes, el faràs tu? Vale. Si vols acabo jo de fer la ceba. I tu prepares l'aigua de Lourdes d'aquí un moment, mira. Uns escamarlans mitjanets, m'agrada molt aquesta mida, mira. Guai, eh? Molt bé, això ho posarem aquí. Anem a posar una cassola al foc per fer la ceba. Per fer la ceba... Hauries d'ensenyar la frase Com dius? Hauries d'ensenyar la frase que posa la teva samarreta. Mireu quina frase, mireu. Mireu. Us agrada o què? És del restaurant de Singapur, no? És del restaurant de Singapur, del foc de Singapur. El Jordi va fer aquestes samarretes i són superguais. Hi ha detalls, frases ben parides, està molt guai, vale? Mireu, això serà per fer la ceba que està fent el Matías. Bastant oli d'oliva verge, bastant. Ha d'anar ben calent, ben calent. Tenim els anys, Matis? No. Sí. El que farem és agafar els anys, agafar 3 anys, posem 4 d'anys, va, 4, a mi m'agrada molt l'any. Vale? 4 anys i els aixafarem. Veus, així, aixafats així. D'acord? Després tenim cireretes, bitxos. Hi posarem... Aquests són nostres, Este fa una gràcia quan és... No és que siguin més bons, però quan són del teu hort hòstia, et fa més il·lusió. La veritat és que et fa més il·lusió. 5 bitxos, que piquin una mica perquè això ha de ser com el primer plat, aperitiu, que vagi bé. Aquí farem una ceba de pressa, i farem aquests... Després farem això, com a l'ajillo, i ara marxarem la ceba. I l'aigua de Lourdes, què és? L'aigua de Lourdes és amb el que amanirem aquella escòrpora, és a dir, a la brasa s'ha d'anar mullant amb una mica d'oli i aigua, però després ells hi posen un oli i aigua amb vinagre, amb una mica de xocolí, no ho sabrem perquè no ens ho diuen, però nosaltres farem la nostra sí que us l'ensenyarem. És una pòssima. És una pòssima. Però ho podem, Matis? Amb aquest fas, amb aquesta fas, vale? Això és aquí. Farem la ceba. Morena, què està fent el ram? Volen que ensenyis el ram, A veure que els ensenyi com es fa un ram de ginesta, va. És un tutorial de ram. I això què és? És un tutorial de ram. Oita, que xulo. El que passa que aquest... Olé, no? Quin ram, no? Què et sembla? El que passa que em fa por que... És poc alt. Què vol dir poc alt? El vas. El gerro és poc alt i que Jo no surt tan bé, saps? Jo pensava que era aquell petit amb punxes. Aquest, La no. ginesta. La ginesta és aquesta. La de punxes no és ginesta, és una altra cosa. La ginesta és això. Ai. Va bé o no? Jo foc. Molt bé. Què, Gil? Has controlat això? T'ha anat bé això o no? O què? Ho has sentit el que he dit o no? No. Això ja està. Bon dia, Quico! Bueno, deixo aquí. Em sembla que el peix ja va fent feina, Tu, el peix, pot ser que ja estigui torradet? Vale, mira. Està una mica, em sembla, Ja, ara el Matías ho va vigilar. Ja, no se'ns cremi, ara s'ha de fer poc a poc, El controlador. Bueno, està torradet, no? No. Hòstia, però... No. Ho tenim perfecte. Lo de punxes és una gatossa. Però això de ginesta no té punxes, no? És el que diuen. Molt bé, veus? Aquí a la vella en tenim molta ginesta. O argelaga. Vale. Vinga. Tenim l'oli. Mira-la. Mira-la. Morena! Molt bé. Deixa-la, pobreta, deixa-la, va. Oli ben calent, Oli d'oliva verge. I ara hi tirem la ceba, ben calenta, mira. Tota aquesta ceba, perquè la ceba aquesta queda no res, queda dolça com la neu, i tothom ens esbarallem per la ceba. Després ja n'hi poso molta perquè és tan bona la ceba com els escamarlans. Aquí no hi he posat ni any ni res, l'any ja del bitxo ho posaré després.
I ara ja hi tiro la sal, perquè m'interessa que això caigui. M'interessa que es faci de pressa. Ho farem de pressa, sense parar. Amb la cassola molt calenta. Vale. Matis, fem aquesta infusió. Fem l'aigua de Lourdes. Anem-la fent. Va, com la fem? L'agafem, hi tirem una miqueta Aquesta és la d'all. recepta del pur? Sí, bueno, nosaltres la fem en mides, aquí la farem una mica A ull. Vale. Una miqueta d'oli, 100 grams. una miqueta d'alls. Sí, 3 alls. Aquí hi ha 3 alls tallats i Una cirereta. una cirereta. Això ho deixem infusionar Posem però dues. que no ens agafi color. En posem dues. I ara què fem? Això l'infusionem. I després què hi Això ho tirarem? infusionem. I per una altra part tinc vinagre i llimona. Vinagre de quin? Vinagre, nosaltres hi tirem chardonnay. Deixat de vermut, que dava igual, no? Sí? Ai. Sí, és igual. I tirem això. O tira-li de vi, normal. Tira vinagre de vi, que el tenim aquí, normal. Allà n'hi ha de dir. Vinagre normal de vi, senzill. Per això la gent no es pensi que ho hem de fer amb una cosa especial. Jo crec que l'Aitor ho fa con un vinagre de chacolí, però com que no nos lo dices, hi ha tot aquest merder que no sabem què. No sabem què. Matis, vas molt ros, diu el Quico. No sé. Fas molt robot, com sempre, no? El Beckham. Bueno, el Quico què diu? Què diu el Quico? Què diu? Què ens diuen aquí? Va, anem a contestar alguna cosa de les que ens diuen. El Rosa Cortilla diu que posis pedres al gerro, a dintre. Posa pedres, Morena. Morena. Que hi posis pedres, diu la Rosa Cortiella. Posi pedres. Vale? Mira, tens gent de França. Gent de França? En França ho estàs petant. Français, pas de problème. Hein? Je te dis français et je comprends bien le français. Hein? Mais tous les livres que je avais de la gastronomie, c'est français. Per aquesta raó, xerro una mica de francès. Ni idea, eh? Un plaer que ens seguiu des de França. Un plaisir. Joan, la phrase, no sé si es diu així, je suis désolé. Je suis désolé, c'est amazing. És la mejor frase del mundo, és la millor frase del món mundial, perquè et diu, et donem pel cul, però sense una mica de vaselina. Mira, et diuen les croquetes rebudes espectaculars. Voilà. Ah, moltes gràcies. Espero la gent que veu fer... Això ja està, Matías, ja hem parat, eh? Hem parat. El Matías no ho sap, però amb aquest fetge no sé què faré. Aquest fetge d'aquesta escòrpora no he tingut nassos de llançar-la. I el que no sap, com que no sé què faré, l'he netejat ben net i el posaré aquí. No hi farà mal, no? I així ens el podrem menjar, serà confitadet aquí. Vale? Just. Què era? Això és el fetge de l'escòrpora. Es farà aquí i a fondo, vale? Vale, som-hi, va. Més coses. Com va l'escòrpora? Sí? La vas a mirar a dalt o no? Vaig mirar. Mira, ara aquí, això ara senzillament ho apartem, no, Matis? Sí, ja hem parat el foc. Hem parat el foc. Ojo, això no ho perdeu de vista perquè si no el Matis fotrà trampes aquí. Llavors deixem infusionar aquí dins, tapat. Vale. Ara anem a canviar això de puesto. Posarem això aquí. Des de Cáceres, de Vilanova i la Geltrú, de Palamós. Muy bien, amigos. Los amigos de Cáceres. Tenemos que venir, hace muchos días que tenemos que venir. D'on és el peix els camarlans, demanen? Jo crec que aquest peix no sé d'on és, perquè aquests dies, no sé, me'ls van portar peixos ros, però no ho sé. No sé d'on m'ho va portar, perquè no sé si és de l'Ametlla, si han sortit a pescar blanes, és de la llotja d'aquí, però no sé d'on, no sé de quina llotja. No sé qui ha sortit Igual algú els coneix, aquests escamarlans que surt aquí. I l'escòrpora, la roja, que alguns ho digui, no sé de qui és. Ara això ho posem a tope i aquí farem els escamarlans. I aquesta ceba s'acabarà de fer aquí. Veieu aquesta ceba, eh? És com una... S'ha fet de pressa, ara ja aquí ja anirà bé. I després li afegirem. Què, la infusió? Necessitem infusió ja, Matis? Sí. Oh, però no maguis, no maguis res, No maguis res. Vale, i què més? Jo em sembla que em vaig a menjar un bracet d'aquests. Vaig a menjar un bracet d'ànec. Mira, aquest és el bracet d'ànec de la guarnició. Ai, d'avui, de la recepta. Prova'l, Gal. Prova'l. Mira.
Ara què et fem? T'ha agradat molt bo, Voilà. Sí, com es desfà, no? Oi. Supa't bo aquest confit, Super, super. Ole! No, si ja ho trencarem, ja. Ho trencarem tot. Le millor cuisiner du món et le plus sympa. No sé. Merci beaucoup, Merci beaucoup. Anem a veure l'escorpora, anem a veure l'escorpora, va. Vinga. Ui, perdó. Mira que bé, tenim la brasa perfecta. Ho veieu? Tenim la brasa perfecta. El foc el tenim aquí, ens ve una mica de fum. Tenim foc a baix, però no massa, no se'ns pot encendre. Va? Niquelao, aquesta escorpora, vale? Som-hi. Greta. Bé. Anem per això, Mati, anem per això. Sí, no te'l preparo. Segueix. Jo et faig de menjar, Mati. Aquí hi ha embossada avui, Ara no tenim el turbix aquí, Però a casa l'Elsa. Què fas, Morena? Què busques? Per què no ens dones una mica de beure, Morena? És que és una mica avorrit aquest directe, sense beure. Dóna'ns una mica de beure. Obre una mica de xampany, una mica de cava, sisplau. Vale, ara ja ho tenim, això, doncs? El Matis us ho ensenyarà aquí, que així doncs podré seguir fent amb les camarades. Els enxufa aquí. Mira, el Matis us ho ensenya aquí, jo segueixo amb els escamarmans. Que no em trepitgi el meu puesto, Cadascú al seu puesto. Mira, vine un moment. Què? Tiro els alls xafats aquí, amb l'oli, vale? Els alls xafats. Veus, així. Perfecte. Tinc les cireretes aquí, les cireretes al final, nois? Quan això sigui arròs, mata. Quan això sigui arròs, hi posem els escamarlans. Ho preparem ja per fotre'ls-hi. Vale. Esta semana nos han echado de menos, ¿Quién? Ha sido aburrido. No hem penjat gaire cosa, o què? Hemos colgado bastantes cosas, ¿no? El problema es que ya estoy trabajando, estamos trabajando a tope ya y tenemos menos tiempo de colgar directos y tal, pero ayer y hoy no me he movido de la cocina, Con el pato y todo junto, no nos hemos movido, de la cocina. Mira, ahora giramos los ajos, que ya están doraditos de un lado, ¿vale? Y pusemos los camarlans. Mira. Hacemos así para que sea más fácil de girar. ¿Vale? Luego los tenemos que girar, los ponemos todos de un lado y del otro, vamos un poco mejor. Mira. Luego mezclaremos todo, pero bueno. Tenemos demasiadas cigalas aquí. O sobra paella o sobran cigalas. O falta paella o sobran cigalas, Bueno, haremos una cosa importante. Molt important. Ara hi posem la sal. Que estigui bé de sal, Que la ceba és molt dolça. Em falta el conyac, Mati, el conyac. Doncs el conyac. Ja el tinc aquí. Vale? Va, posem això. Va. Vale. No, espera, que necessito aquí. Espera't un moment, que necessito aquí. Necessito aquí. Vale? Ben rostidet, d'una banda, però no es poden passar de cocció, Els camarlans no es poden passar. I ara girem els escamarlans. He dit que així ens aniríem més bé, però no és veritat, no van més bé, De girar, és igual, anem girant. Vaig embolic d'escamarlans, Jo que ho volia fer molt bé. Demà no en treballes, ja. Bueno, estem preparant un projecte que obrirem la setmana que ve, si Déu vol, el dia 5-6, a Barcelona, a Casa Manller. Us farem pollastre i croquetes. Hòstia, això és un spoiler, no? Ui. Hòstia, això és un spoiler, no anem bé, Que sí,
Una mica sí, va. Va, ja us explicaré més endavant. Ara aquí tirarem les cireretes, mira. Els bitxos. Vale, els bitxos. I ara hi tirem la ceba pel damunt. Mireu. La la. I ara la ceba punxada pel damunt. Quico diu que no ens ho menjarem tot, Fora. Aquests escamarlans els guardarem per un altre dia. Farem per fer una altra cosa. Que no hi caben aquí, no hi caben. Mireu. Això es pot fer amb llagosta, es pot fer amb gamba, amb llagostí, es pot fer amb sardineta, amb seitó. De totes maneres és molt bo. Es pot fer amb cigala real. Mira, ja està. Ara està cuit la cigala, però que no es passi sobretot l'escamarlà. Morena, m'estàs emprenyant aquí. Perdó. I ara un bon raig de conyac. Ole. Oh, foc, fot-li fort, corre foc, vine, corre foc. El millor del món si aneu anat a Berga, a la Patum. Jo sóc un fan. Ara fa 2 anys, no, aquest any no vaig poder anar, no hi vaig anar. Però sempre els diumenges em trobareu saltant, tant el primer salt com el segon. Començo dalt, a sota de l'orquestra, i vaig a parar a davant de la porta de l'Ajuntament. Normalment a davant de la porta. Si puc, a vegades allà no pots dominar, Felicitats a la gent de Berga, que sou increïbles. Mireu. Ara això s'ha d'evaporar una mica. És brutal. Ara s'ha d'evaporar l'alcohol, però sense que es passin els escamarlans, Mira. Parem el foc, ja ho tenim. Amazing! Això és brutal, Això és brutal. Aquests escamarlans amb ceba i canten els àngels, Ja tenim una cosa feta. Matis, la infusió. Aquests escamarlans els guardarem a la càmera. Pues bueno. Som-hi. I l'escòrpora? Matis, fem això que anem per l'escòrpora. Jo la controlo. Tu ensenyes això i portes per fora? Què? Som-hi. Som-hi, Eudal. Hem colat tot l'oli, vale? Hem deixat aquí els alls, les cireretes les hem deixat, no ens fan falta, hem colat aquí l'oli. I tirarem suc de llimona, a ull una miqueta, ho faig, suc de llimona i una miqueta de vinagre. De vinagre de vida o de tota la vida. Una miqueta de vinagre. I turmix. Turmix, no tenim turmix amb unes varilles, amb un bol, Sí, funciona igualment. tothom té turmix, Qui en tingui no té excusa per no fer-ho. Té turmix. Ja estem l'any, ja? Sí. L'any i mig només infusionat, Funcionat i ja està. Mira, i aquest fetge, que l'hem salpebrat i s'ha confitat aquí, mireu. Ole, Matías, ole. Mireu. Mira. No Aquest tipus també l'hauràs de fer, Eudal. No vam penjar les croquetes de pernil amb la recepta. No ho sé. Mira, Eudal. Eudal, aquí, estigues per mi. Estic per tu. Mira quin fetge. Que només s'ha confitat aquí. Mira. És que no es pot llançar res. Està boníssim, prova això, Matis. Ha quedat bo? Bueno, és que no sé com per què les llancem les coses a vegades. Us hauré llançat aquest fetge, No es pot llançar res, Mira. Eudal, prova això. Tinc cara una mica d'angoniota, No estava previst, això, Mira, Eudal, Croquetes, no? deixa'm el telèfon un moment. Digues la veritat, el que et sembla. Prova aquest. Textura una mica estranya, És textura de fetge, Què vols que sigui? Bueno, està bé, però textura i... Que no? Aquests dius d'ara és que no anem bé. Mira quina textura. Clar, no té textura d'escamarlans, té textura de fetge. Qui vol vi, tu? Està molt bo. Una mica de vinillo, jo. Sí que tinc les de pernil, que m'han dit que no. Ja em fes les... Sí que hi són. Mira. Les quantitats. Però les haurem de penjar, Per què no hem penjat? No ho sé, poder no ho hem penjat. Com que fem tantes coses, poder no ho hem penjat. Aquí. No, que bo. Anem Ole. pel tema. Anem una miqueta al peix. Anem pel tema, va. Som-hi. No. Bueno, que ens donés vinet ja. Ara ho poses, va, poso ara. Però... No me'n surto perquè no tinc eines. No té eines aquí. Les té eines les té can de baix.
mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Bueno, aquesta aigua de Lourdes també està bé, eh? Aquesta és la que fem servir pur, eh? També està bé, també us n'hi ha bé. No té res a veure amb la del Cano. Aitor, eres un cabrón. Así tenemos que venir y tenemos la excusa de venir a este gran país que si no, no venimos a menudo y así, venimos a comer a tu casa. Vale? Jo crec que això quasi ho tenim. Vale? Em falta un momentet, això va bé. Morena, vine cap aquí, va, que despedirem el directe ja, perquè avui no estem per la labor. Un aquí, l'altre aquí. Nois, veniu cap aquí a despedir el directe, què ja passa de tot? Què diuen aquí, què diuen? No, res. No hem parlat amb ningú, no hem parlat amb ningú, hem sigut molt sossos. Va, parlem una mica amb algú, va. Va, posa't allà, que tu fas molt bé això, va. Va, aviam. Pati. Aviam, parla amb algú, va, a veure qui tenim aquí. Va, aquí tenim aquí. Gràcies, Eudald, per les croquetes, diuen. Molt bé, molt bé. Què més? Eudald, aviam. Eudald, llegeix... No s'haurà passat a cocció, que porta estona, diuen? No, està cruet de dins. És a dir, està cruet, i falta un segundet, veus? Mireu aquí. Mira aquí dins que està cruet. Mira, està cruet, perquè no hi tenim molt foc aquí, ho veus? Està cruet, i falta... Diu, aquest estri diuen on no poden trobar, eh? Aquest estri és una bessoguera, és una bessoguera que és la que fa servir el Cano. Al País Basc n'hi ha moltes ferreteries, al País Basc que en tenen. I aquí també, vols dir que no? Aquí no ho sé, no n'he vist. Aquí igual no n'he vist, perquè aquí, si el turbó és més gran, no passa res. El turbó surt per fora i són els que fan servir ells. I ells els fan que no els netegen quasi bé, els tenen allà, els cremen al foc i prou. I no s'enganxa, d'això va molt bé perquè veus, mira, quan ho fas, veus com jo ho trobaré i no s'ha enganxat. Molt bé. Ho veieu? Que no s'ha enganxat? Això és una eina de puta mare, mira. Mira. Lluc, saluda. Vale, però això li falta encara 10 minuts. Jo penso que despediria el directe ja, que estan cansats de la família Jovany. Oita, mira, us presentem els nostres gossos. Mira. Aquesta és la Greta. Greta! Cookie! Greta! Hola! Hola, Greta! Aquesta és la Lola. Ui! Aquesta és la Lola, que sempre vol mimitos. Oi, tu que estàs Gas, guapa, vine, amb les vine, floretes. vine. Oh! Molt bé. Jo gas, I jo el gas. Va, i despediu ja amb els gossos. Gasito, seu! Gas, seu! Seu, Seu! pota, Aviam la pota, Pota, com la dones. Pota? pota. Aviam la pota. Ole! Ole! Perfecte! Bueno, macos, escolta'm, jo em quedo aquí a controlar el peix. El que farem ara, quan quasi bé estigui, el deixarem aquí reposar i tirarem el suquet aquest que el tenim aquí, que ens l'ha fet el Matías. Deixarem reposar una mica, que sempre que feu un peix així no ho podeu fer de cop perquè no marxin els sucs. Això és molt important, com les carns grans, vale? Deixarem reposar un moment, ens menjarem els escamarlans i ens anem a menjar, que jo pateixo per aquells escamarlans, eh? Aquí diu que hi ha un que em fa d'aquestes coses, eh? Ah, sí? Aviam, aquí... Bueno, n'hi ha més d'un que em fa d'aquestes coses que dius tu. De les fogueres. De bessogueres. Ah, sí? De bessogueres? Sí. Ah, que em passi l'adreça, a mi un privat, i jo i que ens ho digui, perquè així ens ho passarem a tothom que pugui comprar bessogueres d'aquestes. Va, escolta, macos, va, Eudald, penja ja el directe, ja. Adéu, va. Adéu, guapos. Que hi hem d'anar de cara a menjar els escamarlans. Adéu, Mamà, que menjar els escamarlans. Gil, adéu. Ciao. Adéu. Bon diumenge. Bon diumenge a Ciao, tots. vinga. Això encara va una mica diferent, Eudald.